els grups han fet conèixer els seus representants en les dues comissions que vam decidir constituir, la d'incompatibilitats i la de reglament. El senyor secretari donarà lectura a la composició d'aquestes comissions. La comissió d'incompatibilitats estarà formada pels següents senyors diputats: Francesc Casares Potau, Josep Maria Poblet Cuarro, Higini Torres i Magem, Alfred Albiol Paps, Francesc Frutos Gras, Pere Portavella i Ràfols. La comissió de reglament interior del Parlament estarà integrada pels següents senyors diputats: Eduard Martín Tobal, Lluís Armet Coma, Joan Prats Català, Higini Clotes Cierco, Joan Hortalà Arau, Víctor Torres Penya, Vicenç Capdevila Cardona, Joan Besa Esteve, Macià Alavedra Moner, Jaume Camps Rovira, Joaquim Pibernat i Lleixà, Xavier Bigatà Ribé, Raimon Escudé Pla de Llorenç, Ramon Espasa Oliver, Rafael Ribó Masó, Lluís Valentín Fernández de Velasco i José Acosta Sánchez. La mesa i la Junta de Portaveus han acordat convocar aquestes dues comissions a fi de que puguin procedir a la seva constitució el dimarts dia 29. La comissió d'incompatibilitats a 4:45 de la tarda i la comissió de reglament a 5:00. Senyores i senyors diputats, anem a continuar ara amb el mateix procediment que vam seguir en la sessió anterior, tal com teníem previst, en l'exposició per part del candidat a la presidència de la Generalitat i, seguidament, a la tarda, pels diferents grups parlamentaris i després a les rectificacions i exposició d'intencions de vot, i finalment a 10:15 d'aquest vespre tindrà lloc la votació prevista en la disposició cinquena de l'Estatut de Catalunya. De manera que, seguint doncs les normes previstes, té la paraula el candidat a president de la Generalitat, el diputat senyor Jordi Pujol i Soley. Honorable senyor president, senyores i senyors diputats, després de la sessió d'abans d'ahir, hi ha hagut aquestes 48 hores de reflexió que hem utilitzat. Hem pensat sobre tots aquests temes i, a més, també les hem aprofitat per a tenir consultes amb les principals forces polítiques. I ara, en la resposta que dono, sobretot a alguns dels temes que varen quedar pendents en les darreres intervencions d'abans d'ahir, em cenyiré molt als temes que l'altre dia es varen presentar des d'aquesta tribuna com a que realment podien incidir en les discussions i en les preses de posició dels diversos grups polítics respecte a la votació que ha de tenir lloc avui aquesta nit. En primer lloc, es desprèn del que es va dir aquí l'altre dia i dels aclariments que se m'han fet també durant el dia d'ahir, de que el Partit Socialista Unificat de Catalunya manté íntegre la seva actitud o la seva proposta de govern d'unitat, que entén que per a votar un candidat a la presidència de la Generalitat, aquest candidat ha de defensar, ha de proposar un govern d'unitat. I que si no és sobre aquesta base, ells adoptaran el que han definit com una oposició nítida. Jo lamento dir que sobre aquest punt, efectivament, i no sorprendrà ningú, nosaltres no podem modificar el nostre criteri. Nosaltres no és que estiguem en contra dels governs d'unitat. De fet, hem format part d'un govern d'unitat i formem part en aquest moment d'un govern d'unitat.
I hi ha hagut moments en els quals nosaltres hem defensat que hi havia d'haver un govern d'unitat i hem defensat contra altres sectors polítics que creien que no hi havia de ser, justament. Però hem dit, vaig dir l'altre dia i repeteixo avui, que entenc que aquesta no és la norma habitual en què ha de funcionar un país, ni és el que en aquests moments convé a Catalunya, perquè entenem nosaltres, convé que en aquests moments el país el mirem de tirar endavant a través de propostes concretes que responguin clarament a un model de societat. I per altra banda he de dir, de repetir, que no hi ha cap altra força política catalana que vulgui el govern d'unitat. Per tant, la proposta de govern d'unitat, a part de que no és la nostra, la considerem inviable. Pel que fa al Partit Socialista de Catalunya, l'oposició és també, com el seu primer secretari va dir l'altre dia aquí, i com em va repetir ahir, d'oposició clara. És a dir, que la decisió definitiva és la de que el Partit Socialista estarà a l'oposició. Tinc l'esperança de que, i així ens ho vull manifestar, tinc l'esperança de que aquesta oposició no serà feta de manera que no es pugui comptar amb el Partit Socialista per a moltes iniciatives de Convergència i Unió inspirades pel mateix govern. I tinc també l'esperança de que nosaltres podrem més d'un cop donar suport a iniciatives socialistes. Però en canvi és evident, almenys aquesta en tot cas és la meva conclusió després d'aquestes converses i dels discursos de l'altre dia, que el vot negatiu del Partit Socialista és degut a que té un plantejament polític general i el que el senyor Reventós en deia l'altre dia, un projecte polític diferent. I és obvi que Convergència i Unió i jo mateix no podem canviar el nostre programa, el podem modificar. De fet, ja hem fet un programa mirant d'anar a trobar, mirant de situar-nos una mica en la línia del camí dels altres, i mirant, per tant, d'introduir, d'orientar aquest programa d'una manera que pugui ser més acceptable per a altres forces polítiques. Però el que és cert, el que és evident, i el que per altra banda ningú no ens pot demanar ni ens demana, és que nosaltres canviem el nostre programa. És a dir, nosaltres el programa el podem modificar en algun aspecte, en un punt, en dos, segons com, fins i tot en deu, podem modificar el nostre programa en determinats aspectes. O podem aclarir un punt, o dos, o deu, com farem. Però el que no podem és assumir un altre projecte, en aquest cas el projecte socialista, que, pel que sembla, pel que ens ha semblat entendre, és el que caldria fer perquè els socialistes ens votessin. Naturalment, si nosaltres haguéssim fet coalició amb un altre partit, o amb uns altres partits, els que fossin, hauríem hagut de trobar un punt d'equilibri entre el nostre programa i en els programes dels altres partits. Però en cap cas no podríem, i no podem ara, evidentment, renunciar, com se'ns demanaria, sembla, al nostre projecte polític. Descartada, per tant, la possibilitat d'un canvi radical de programa, he de donar certes precisions sobre determinats punts concrets i, sobretot, sobre aquells punts que varen ser plantejats a través de les explicacions de vot de l'altre dia, perquè jo vaig donar ja resposta en la meva rèplica del dimarts a la tarda a totes les crítiques que s'havien fet a la primera meitat de la tarda. Per tant, jo bàsicament centraré ara el meu discurs a mirar d'aclarir, a mirar de donar satisfacció a les inquietuds que es varen manifestar en aquestes intervencions. Abans, però, vull fer un comentari sobre un tema que es va dir l'altre dia, sobre un punt que es va plantejar justament de tipus més general. Es va dir, aquest és un programa massa ambiciós. Val a dir que el diputat senyor Torres, concretament, que és el que va dir això, va tenir l'amabilitat, que a més crec sincera i que agraeixo, de dir que ho comprenia perquè responia, li semblava a ell, entenia ell que responia això a una voluntat de construcció de país que en ella mateixa era molt lloable i que a més demostrava que hi havia, pel que podríem dir, aquest esquema general, aquest pla general de construcció d'un país. I el cas és que sí, que és un programa ambiciós. Vaig dir que era un programa per 4 anys, però molt probablement és un programa que tampoc no es podria fer en 4 anys. Però de tota manera ens va semblar oportú fer aquest plantejament perquè, com els vaig dir l'altre dia, ja els ho recordaré, deia que el Consell Executiu que els proposo a la seva aprovació no es presenta i vol que quedi clar això. Farà després el que el Parlament li permeti fer, però ell no es presenta per fer feina de circumstància, ni tampoc per fer una cosa molt més important i que, evidentment, després en parlaré, és la més essencial que tenim, feina, diguem-ne, estrictament institucional.
Jo deia que era important de cara al país que hi hagués la idea clara de que hem de superar o volem superar l'etapa de provisionalitat, que volem donar al país, que féssim un esforç per donar al país la confiança i la seguretat de que existeix, deia, una voluntat d'atacar els seus problemes i d'atacar-los de debò, és a dir, amb decisió i amb perspectiva de temps a venir. No ens volem, deia, refugiar en les dificultats polítiques del moment, que per altra banda són evidents per a posposar les coses. Convergència i Unió, deia jo, pretén, perquè és la seva responsabilitat, presentar-se dient que vol governar efectivament i efectivament atacar els problemes del país, evidentment d'acord amb el Parlament i en el grau en què el Parlament i en la forma en què el Parlament li ho permet. Per altra banda, jo crec que era bo, després d'altres maneres ja ho matisaré, ja ho precisaré d'això, de fer aquest plantejament, perquè en la mateixa sessió del Parlament d'abans d'ahir se'ns va demanar que ho féssim, se'ns va demanar bé i que pensen sobre problemes de tan llarg abast i que no són per demà passat. És a dir, que si ens els plantegem no és per resoldre'ls ni demà passat, no solament no resoldre'ls, sinó no solament plantejar-se'ls demà passat, el problema de l'aigua. És una gran obra de govern, ambiciosa, enormement ambiciosa. En depèn el futur del país per generacions. El problema de l'energia, o se'ns demana el problema dels desequilibris comarcals, un altre gran problema. Per tant, entenem que nosaltres responíem a l'expectativa del país i a la respectiva del Parlament si explicàvem que volíem atacar això i dient, naturalment, en la forma molt superficial i molt, diguem-ne, de passada, que forçosament s'ha de fer amb un discurs d'aquest tipus, doncs dient que volíem, dient la forma, explicant més o menys les línies bàsiques de com volíem atacar els problemes. I com ho deia, això és important que existeixi, és important que l'opinió pública es fa l'efecte que nosaltres sàpiga que existeixin. Ara bé, el que és cert, i vostès això ho van notar, i algun dels oradors de l'altre dia fins i tot ho va remarcar, i ho va remarcar en un cert sentit crític, que entraria, diguem-ne, en contradicció amb la crítica del programa és massa ambiciós. Vostès van veure prou clarament que en el programa que jo el vaig presentar l'altre dia s'adverteixen tres grans grups de projectes. Tres grans grups. Per una banda, les lleis d'organització bàsica, o que també se'n pot dir les lleis d'institucionalització, dintre de les quals, a més, ficàvem el que en dèiem la llei de bases per a la defensa de la llengua i de la cultura catalana. Hi havia un segon bloc, que a més estava també ben determinat en el temps, dèiem quan el presentaríem, data fixa, que era primers de setembre, que era un programa d'actuació econòmica. I després hi havia un tercer bloc amb tota la resta de projectes de llei sobre les matèries més diverses, concretament 28 projectes de llei, evidentment molt desiguals, hi havia que eren, com deia abans, per exemple, el de l'aigua, doncs és un problema absolutament vital, d'altres ho són menys, però hi havia aquest tercer bloc. Per acabar de configurar el quadre, hauria de dir que en el primer bloc, en el que fa referència a institucionalització, hi hauríem d'afegir una cosa que no és legislació, però que en aquests moments és absolutament essencial, que és tota la política de transferències. I deia jo abans d'ahir que aquest primer bloc l'hauríem de tenir presentat i en curs de discussió en el Parlament en el termini de 10 mesos. Si els he de ser sincer, jo hauria posat, anava a posar 12 mesos, però vaig entendre que hi havia, i diré per què, 12 mesos perquè em fa l'efecte que això és molta feina, molta feina perquè l'enllestim bé en 10 mesos, però em va fer l'efecte que hi havia, per dir-ho així, una expectativa, un desig, per altra banda, molt lloable en el Parlament, i en un cert sentit en el país, doncs perquè les coses que s'han de fer es facin de pressa, sense dilacions, i en fi, el cas és que la proposta va ser concretament de 10 mesos. Jo ja sé, repeteixo, que és el Parlament el qui té realment la iniciativa i el qui té la responsabilitat de totes coses, d'aquestes iniciatives, però el govern ha d'assumir la seva responsabilitat i, per tant, ha de prendre una postura i ha de prendre uns compromisos. Bé, aleshores, aquest primer bloc, evidentment, no volem dir pas que li donem una prioritat absoluta. De fet, el senyor Reventós ens va dir, i tenia raó, ens va dir que no ens podíem limitar
no ens podíem limitar a deixar la legislació doncs, dels diversos punts concrets que puguem tenir legislar fins que tinguéssim les transferències, perquè realment nosaltres podem legislar abans de tenir la transferència, perquè la competència sí que ja la tenim per l'Estatut. Però, de tota manera, tot i que nosaltres acceptem com a vàlida, i ja ho vàrem advertir, aquesta no era la nostra intenció, que si hagués entès així, és que ens havíem expressat malament, ja vàrem admetre, doncs, repeteixo aquesta crítica, sí que és cert, de tota manera, que en una primera etapa nosaltres entenem que hem de donar, no pas una prioritat absoluta, però sí una preferència en l'actuació del govern i en l'actuació en el que nosaltres depengui del Parlament per tal que s'ataquin aquest bloc de lleis institucionals. Per altra banda, si hem dit que també havíem de fer un programa d'acció econòmic, del qual ja em vaig precisar les grans possibilitats que té en un cert sentit, les enormes possibilitats que jo crec que té en un cert sentit, però també em vaig dir quines eren les seves limitacions per tots aquells que poguessin pensar que el govern de la Generalitat i el Parlament estan en condicions de prendre mesures que poden tenir una repercussió immediata. Però, en fi, en tot cas, repeteixo, entenem aquest programa d'acció econòmica l'hem de plantejar perquè aquí no hauríem de caure en la falla en què, per exemple, es va caure i si va caure no es pot dir ben bé que fos una falla perquè, en cert sentit, potser en aquell moment, donant les circumstàncies, s'havia de fer així. O sigui que no vull pas fer cap mena de crítica, però el fet és que durant molts mesos i més d'un any, en el moment que es va estar elaborant la Constitució espanyola i es van estar posant les bases de consolidació de la democràcia a Espanya, durant aquell temps tota la problemàtica, i tots ho hem denunciat poc o molt, alguns dels aquí presents ho hem fet, tota la problemàtica de tipus econòmic, tota la problemàtica de funcionament normal del país va ser absolutament abandonada. Aquesta és una postura que nosaltres entenem que en el grau en què tenim poder, ja vaig explicar l'altre dia quins eren els límits d'aquest poder, nosaltres no hauríem de repetir, i en el país li hem de dir que ens posem a treballar explicant sempre explicant quines són les possibilitats reals, però que ens posem a treballar dintre d'aquestes possibilitats per tal de posar les bases perquè Catalunya pugui sortir de la situació de crisi econòmica en què ens trobem. I per altra banda, per justificar el fet de que hi hagi el tercer bloc, el tercer gran paquet, que són les lleis, diguem-ne, puntuals, la llei doncs, de cooperatives, o la llei sobre ensenyament, o la llei d'aigües, com deia abans, o la llei doncs, sobre la caça, el que sigui, és perquè realment durant tot aquest temps, i amb això coincidim amb la crítica que ens va fer el senyor Reventós, no podríem pas estar amb les mans a la falda i hem de mica en mica, doncs, anar proveint de la legislació adequada, no solament les transferències que ens donguin, sinó les competències, de vegades encara no transferides, però que ja tenim. Ara bé, de tota manera, dit això, és cert, i ho vull subratllar, durant un primer període, i en aquest sentit puc, diguem-ne, introduir aquell element de modèstia que se'm demanava l'altre dia per part del senyor Torres, és evident que en aquesta primera etapa hi haurà una molt forta incidència institucional. És a dir, el primer bloc de propostes, que són les que fan referència a l'educació bàsica del país, hauran de tenir una preferència. Nosaltres, de tota manera, com a govern, si és que el Parlament ens vota finalment la seva confiança, nosaltres com a govern hem de seguir tenint present la totalitat del programa. Hem de seguir-ho tenint present tot. Ara, aquells en el Parlament que bàsicament es vulguin fixar en aquest primer aspecte del nostre programa, ho poden fer i de fet, la pràctica serà segurament de que durant els primers mesos, durant uns quants mesos, aquest component de la nostra proposta serà el més determinant, serà realment el que en la pràctica ocuparà la nostra atenció d'una manera molt primordial. Tot això lliga amb un altre tema que se'm va plantejar, que és el dels traspassos. I vaig entendre que per traspassos s'entenia en aquella pregunta, i si no fos així després en la rèplica ja ho puc aclarir, que s'entenia els traspassos de l'Estat. Bé, jo he de dir que en un sentit estricte nosaltres no podem fer un calendari de com aniran aquests traspassos, perquè els traspassos són el resultat d'una negociació en la qual hi participem nosaltres, els catalans,
la delegació catalana, però per altra banda hi ha naturalment l'Estat. De tota manera, sí que puc explicar, per veure si això pot donar satisfacció, la pregunta que se'm va fer l'altre dia, sí que puc dir que unes quantes normes les tindrem. Una d'elles és de que hem de mirar d'aconseguir el traspàs ràpid de tota una sèrie de competències, el traspàs de les quals ja està aprovat. Recorden vostès que des del dia 20 de febrer de l'any passat, o sigui fa ara 14 mesos, hi ha tota una sèrie de traspassos que encara no han estat realitzats. Per tant, aquí hi ha un primer punt fonamental. La segona cosa que vull dir com a norma és de que el govern que jo els presento, en el cas de que mereixi la seva aprovació, per cap concepte no retrasarà mai un traspàs. I això ho dic ara, i té la seva importància de tipus molt puntual, pel següent. Tenim dos grans traspassos, n'hi ha més, però sobretot dos grans traspassos que estan aturats des de fa temps, que són l'ensenyament general bàsic i a la preescolar per una banda, i l'INUR per l'altra. És a dir, jo el que els vull dir és que naturalment des d'un punt de vista, com podríem dir, la comoditat del govern, doncs l'ensenyament general bàsic seria un traspàs que podria ser ben rebut, posem per cas el mes de novembre, un cop superada la situació que amb seguretat serà difícil de l'inici de curs. Jo el que els vull donar des d'aquesta tribuna és la garantia de que nosaltres aquesta facilitat, no la suposant que se'ns presentés la possibilitat de tenir-la, no l'acceptaríem perquè ens fa l'efecte que passi el que passi, és essencial que els traspassos vinguin i que vinguin de pressa. Plantejat, per altra banda, tinguin present que, com els vaig dir, tota la política de traspassos, en els quals hi ha una responsabilitat primera de l'executiu, però que, per una banda, la volem fer amb ple suport dels partits, de tots els partits, que això vol dir que hem de fer un plantejament de les comissions i un plantejament dels enfocaments que pugui fer possible aquest ple suport dels partits, que pugui fer possible allò que en dèiem un front unit, i evidentment que el Parlament també tindrà en una línia de seguiment doncs la seva paraula a dir en tota aquesta qüestió. Naturalment, a mesura que es vagin produint els traspassos i també a mesura que anem començant a aplicar aquestes lleis que han dit d'organització bàsica, nosaltres anirem tenint una idea clara de l'abast exacte de l'Estatut. Perquè és evident, ens sembla a nosaltres evident, que només la pràctica ens dirà exactament amb una pila de punts a on arriba, a on està situat, avui per avui, el sostre de l'Estatut. Jo els vaig dir que els parlaria amb molta sinceritat, a lo millor algun de vostès dirà que ell veu les coses doncs, d'una manera més diàfana, més clara, amb determinats punts, però jo els he dit tal com les veiem nosaltres i en aquest sentit m'he d'expressar amb sinceritat. Per exemple, abans d'ahir jo els deia no sabem exactament quin serà l'abast exacte, quin serà l'abast exacte de la competència que tindrà la Generalitat en l'ordenació del crèdit. De fet, moltes vegades passa, i més passa encara en aquest tipus de textos legals en els quals constantment hi ha una referència a un altre text legal, depèn de moltes interpretacions, i depèn de moltes circumstàncies, de fet, i de moltes pràctiques, per dir-ho així. Però, de fet, avui jo he de dir, i l'altre dia ho vaig dir, que no ho sabem ben bé quina serà la nostra incidència en aquest camp concret de l'ordenació del crèdit. Sabem quina pot ser en les caixes, ja ho vaig dir, però no en el del crèdit en general. De la mateixa manera que no ho sabem del tot tampoc ben bé en un altre camp tan important com és el de l'atur. De fet, textos en mà, les nostres possibilitats d'actuació són petites, aquesta és la realitat, però en la pràctica pensem que segons quina política portem hi podríem tenir unes possibilitats d'actuació més grans. Per això, per a nosaltres en aquest moment una prioritat que existeix és la de l'aplicació ràpida de l'Estatut. No solament demanem aquesta aplicació ràpida de l'Estatut perquè, naturalment, doncs, posat que tenim unes competències, volem tenir de pressa, sinó que volem saber exactament com queda configurat finalment tot el bloc de poder català. Tinguin present que en aquests moments nosaltres tenim traspassades competències
que representen un pressupost de 1.600 milions de pessetes. I en realitat, sobre això hi ha unes certes disparitats pel que he vist de diversos càlculs de la Conselleria d'Economia i Finances i alguns altres càlculs, però en realitat, el dia que tinguem traspassades totes les competències a les quals en principi tenim dret, nosaltres ens situarem per sobre, des d'un punt de vista pressupostari, dels 100.000 milions de pessetes. Per tant, amb això ja veuen que no els puc donar una xifra absolutament exacta, però sí que els dono una idea de les magnituds. És a dir, de fet, la feina que tenim pendent des del punt de vista d'aplicació del text legal que tenim, que domina això és el que tenim, un text legal, doncs és enorme. Però no és només un problema, diguem-ne, quantitatiu. És que hi ha molts altres problemes que jo plantejo aquí, perquè així com no puc contestar amb precisió el calendari serà que amb tal data volem tenir la transferència doncs, referent a l'EGB, que està pendent, i amb tal altra data volem tenir la transferència doncs, corresponent doncs, a turisme, etc. Això no ho puc dir, però en canvi sí que els hi vull fer notar, perquè quedi clar doncs, quan jo faig aquesta apel·lació a la necessitat d'una política vigorosa i el més unida possible en aquest terreny, de tota una sèrie de problemes que tenim en aquest camp concret de la política de traspassos. Per exemple, tant com un problema de calendari, tenim el problema de tenir, diguem-ne, d'imposar, diguem-ne, o de convèncer a l'altra part dialogant respecte al tema de la metodologia de les valoracions. Això no està resolt. I això poden ser milers de milions de pessetes, però molts milers de milions de pessetes. Us explicaré amb un exemple. Per exemple, nosaltres vam donar una batalla, i tots hi vàrem estar d'acord, almenys tots els que hi vàrem participar vam estar d'acord, en què havíem d'introduir en els conceptes, en la valoració de les transferències que se'ns fessin, i havíem d'introduir el concepte de cost real. I això és bo. De tota manera, això encara necessita una sèrie d'aclariments, perquè nosaltres volem el cost real, però no sobre la base de del que en podríem dir el cost actual o el servei actual, sinó el servei complet que en principi cada transferència ha de comportar. Això sol, poden representar molts milers de milions de pessetes. O bé, per exemple, hem de deixar clar que quan parlem de cost real no volem tampoc fer una fotografia ara i que després ja no se'n parla més, perquè el problema que hi ha difícil de definir en tota aquesta negociació és el problema de les inversions futures. Quin compromís hi ha per part de l'Estat de fer les inversions que faria o que no faria, però que en principi faria i de fet poques voltes evidentment en fa. L'obligació que tenim tots, no pas únicament els candidats a la presidència de la Generalitat o el Consell Executiu, l'obligació que tenim tots és de donar un govern a Catalunya. Tots tenim l'obligació de donar un govern a Catalunya i de fer-ho de manera, de fer-ho amb un estil que no degradi ni la institució, ni la confiança que el poble té en la classe política, que el poble té en l'autonomia i que el poble té en la Generalitat. És per això que l'altre dia el senyor Lavedra, evidentment defensant la nostra candidatura, però això podria tenir aplicacions més àmplies, parlava de la necessitat de majories àmplies i parlava de la necessitat d'acords bàsics, naturalment no pas per a tot, sinó per unes determinades coses. Bàsicament ell aleshores es referia a tot el que fa referència a institucionalització per una banda i també a la llei que ha de ser defensa de la nostra cultura i de la nostra llengua. Acords bàsics també caldrà fer-ho, ja ho he donat abans, per la política de traspassos i de valoracions. Però després hi ha tota una altra sèrie de temes en les quals, evidentment, aquests acords no hi seran, ja ho comprenem. El senyor Lavedra ja va advertir l'altre dia també, o va explicar, millor dit, ja va explicar l'altre dia quina era la nostra posició, quina era la nostra postura o la nostra interpretació de les futures votacions. Va dir, nosaltres no consideraríem que per una votació, diguem-ne, qualsevol, una votació, diguem-ne, normal, no cal dir una votació de rutina, una derrota del govern hagués de representar la seva dimissió, sí que ho hauria de representar, però el fet que es perdés, no cal dir-ho això,
una votació de confiança o simplement que s'arribés en un moment en què es posés de manifest una absoluta impossibilitat de treballar eficaçment. Per evitar això, és pel que parlem d'aquesta necessitat de majories àmplies. I aleshores, diem també que pensem que aquestes majories àmplies són possibles. Per què són possibles? Doncs entenem que són possibles per la naturalesa dels partits que hi ha en el Parlament. No excloem, per exemple, poder coincidir en més d'un punt amb el Partit Socialista Unificat de Catalunya. És evident, de tota manera, que el seu anunci d'operació nítida probablement ho farà difícil, però no ho excloem. Menys excloem encara, ho he dit al començament, però ara ho vull repetir, la possibilitat de coincidir en més d'un punt, ja sigui responent a una iniciativa nostra o ja sigui responent a una iniciativa d'ells, amb el Partit Socialista. Perquè, malgrat la divergència de projectes polítics als quals va fer referència el senyor Reventós, i que jo accepto, no crec que el Partit Socialista es pugui apartar del que és el model econòmic, social i de llibertats propi de l'Europa occidental. I fet aquest plantejament, hi ha d'haver molts punts en els quals puguem coincidir. I finalment hi ha els partits, que han dit que no farien una oposició sistemàtica. És a dir, finalment hi ha els partits que de fet han dit també que ells també estaven oberts a la creació de majories, potser no sistemàtiques, potser no estables, potser no permanents, però que en tot cas estaven oberts a una col·laboració i en tot cas que no farien una oposició persistent. A Esquerra Republicana, a la qual creiem que en molts punts concrets podem fer propostes que sense trair el nostre propi programa nacionalista i programa de progrés, podem fer propostes que sense trair el nostre propi programa encaixin totalment amb el programa d'Esquerra Republicana. Diputat senyor Torres, deia l'altre dia, no admetrem rebaixes en l'aplicació de l'Estatut, no admetrem rebaixes en l'aplicació d'una política de progrés, nosaltres tampoc. Nosaltres, ja he dit, que si de cas algun dia haurem d'estudiar com podem treure, diguem-ne, més profit del plantejament i dels textos estatutaris. Però en tot cas, estigui tranquil el senyor Torres i el partit que representa, no admetrem rebaixes en una política, en la política de l'Estatut, més ampli, farem tant com se pugui una política nacionalista i evidentment farem una política de progrés. Centristes de Catalunya també ha dit que no faria una oposició sistemàtica. I això, aquesta afirmació, junt amb les aportacions que durant els darrers anys han fet en la línia del reformisme i en la línia de la política de suport a la Generalitat Provisional i a l'obtenció de l'autonomia, fa que puguem, jo crec, fa que puguem legítimament pensar que en molts i molts casos la col·laboració serà possible. Perquè, afortunadament, en aquest Parlament no hi ha cap partit, contra el qual, en nom de la democràcia i en nom de l'autonomia, ningú pugui aixecar avui barreres de discriminació. Si algú ho fa, si algú ho fes, cauria, em sembla evident, si algú ho fes, cauria en el greu mancament de sectarisme i de maniqueïsme i, en darrer terme, cauria en un mancament d'antidemocràcia. És per això que jo expresso, malgrat les evidents dificultats que hi ha, jo expresso la meva confiança de que, en el suposat cas de que vostès ens donguessin la seva confiança, nosaltres podríem tirar endavant. Que podríem tirar endavant en el que és la nostra tasca, la nostra i la de vostès, que és la de dotar Catalunya dels instruments d'acció econòmica, d'acció social, d'acció cultural i política, que li calen no només per a defensar, per a salvar i per a més projectar amb ambició la seva personalitat, que a més li calen també per a donar d'aquesta manera, per a donar així a tots els catalans la possibilitat per a cadascú, la possibilitat personal de tenir una manera de ser definida, forta i operativa, sinó també els instruments que li calen per a ser un poble progressiu i fort, fort per l'esperit de convivència que hi haurà entre tots els seus conciutadans. Senyores i senyors diputats, nosaltres els hem fet una proposta de govern i una proposta de programa
que per les raons que ja vaig explicar l'altre dia responen, o de les quals només directament es pot responsabilitzar un dels grups parlamentaris d'aquest Parlament. Però en tot cas, nosaltres hem estat sempre conscients, i evidentment ho som molt més ara, que tota política que no es faci amb una voluntat de servei a la totalitat fracassarà. És aquest compromís, el de fer una política al servei de tothom, és aquest compromís el que nosaltres assumim. Senyores i senyors diputats, tal com vam fer abans d'ahir, a fi de donar als grups la possibilitat de valorar i sospesar adequadament la intervenció del senyor candidat a la presidència de la Generalitat, suspendrem la sessió fins a 4:45 d'aquesta tarda. S'aixeca la sessió. Senyor president, senyores i senyors diputats, després de l'ampli rebuig per aquesta cambra del govern i el programa que es van ser presentats el dimarts, només 43 vots favorables, just els del grup parlamentari que intenta formar govern, d'entre 135 diputats, a molts sistemes parlamentaris s'imposaria la renúncia immediata del candidat proposat i la designació d'un altre candidat. Tanmateix, a l'ordenament provisional del nostre Estatut es preveu que el candidat derrotat pugui realitzar un nou intent de reeixir en el seu propòsit. Se li facilita la vida entesa de poder reconsiderar el programa proposat i fins i tot de modificar-lo, així com de modificar la composició del govern projectat, si ho creu oportú, tenint en compte les observacions i les crítiques que hagi rebut dels parlamentaris en la sessió anterior d'aquesta cambra. És natural, doncs, que tots els membres d'aquest Parlament haguem escoltat amb una extraordinària atenció. Es evidente que para nosotros, como todos los asistentes al discurso de esta mañana habrán podido comprobar, la problemática que representamos en esta Cámara y en la reconstrucción nacional de Cataluña, maltratada fue antes de ayer en las intervenciones del candidato a la presidencia de la Generalitat y desdeñada ha sido hoy. Y con todo preferimos que así haya sido, francamente. Porque para que el grave tema de la inmigración sea desvirtuado y manipulado por unos intereses minoritarios y clasistas, amparados en la demagogia de la catalanización, preferimos que no se toque. No obstante, por el respeto que nos merece... ...cultura de origen y correspondientes identidades. Honorable senyor president, senyores i senyors diputats, hem escoltat amb suma atenció la intervenció del candidat senyor Jordi Pujol. L'hem escoltat amb tanta més atenció que el nostre grup parlamentari va tenir abans d'ahir una actitud crítica respecte al seu programa. Tinc que dir amb el senyor Jordi Pujol, que seguim tenint una actitud crítica. La seguim tenint perquè estimem que segueixin havent-hi una sèrie d'ambigüitats en el seu programa, malgrat les seves explicacions d'aquest dematí, que voldríem aclarir. I abans d'entrar en matèria, com que estic parlant de crítica, voldria fer una crítica a un tractament que el senyor Jordi Pujol va donar ahir a la consideració que li
l'útil que podrà ser pel govern de la Generalitat Estatutària el treball fet per la Conselleria de Sanitat. Hi ha una referència semblant, encara que més curta, va fer a la tarda en el que es refereix al treball fet per la Conselleria d'Ordenació Territorial. Ens sap molt de greu que només aquests dos aspectes... El que va passar a la primera votació ha servit de confirmació de les nostres paraules. La feblesa de plantejament de la minoria majoritària va quedar en evidència. I a causa d'això s'està posant en perill l'operativitat del govern català i la ràpida posta en marxa de les seves responsabilitats. Fa 48 hores jo deia que ens trobàvem en la necessitat de ser coherents i en l'obligació de respondre al que ens exigeix el nostre poble. Avui continuen existint els mateixos condicionants polítics que en aquell moment. A més, s'han afegit alguns de nous. La impossibilitat d'arribar a una majoria en l'elecció del president en la votació anterior n'és una mostra. El grup centrista no vol tanmateix insistir en un tema que considera ja prou explicat en aquest Parlament i també fora d'aquesta casa. El que era veritat fa dos dies continua sent-ho ara. La responsabilitat i la coherència, que són principis bàsics de la nostra trajectòria política, ens han de permetre arribar a una solució de les actuals dificultats per formar govern. Per això em sembla oportú recordar ara la freqüència amb què molts hem defensat la configuració d'una àmplia base de centre que estigués en condicions de reflectir la voluntat real de la gran majoria dels catalans. El candidat ha respost aquest matí la nostra proposta d'unitat natural quan ha parlat de l'àmplia majoria parlamentària que requereix el seu programa de govern. Això ens sembla un inici d'apropament que potser possibiliti en el futur una major coincidència en les col·laboracions. Ja hem manifestat quines són les realitats ideològiques. Honorable senyor president, senyores diputades, senyors diputats, el grup parlamentari del Partit Socialista Unificat de Catalunya ha escoltat amb atenció la intervenció que en nom del seu grup aquest matí ens ha fet el diputat senyor Jordi Pujol després del refús àmpliament majoritari que la cambra va fer en la sessió anterior a la seva proposta de govern. Entenem que les 48 hores de reflexió que el senyor Jordi Pujol han tingut tal vegada són poques per emprendre una tasca tan important com oferir un projecte amb capacitat per reinvertir l'opinió majoritària de la cambra. Breument, el senyor Jordi Pujol ha desqualificat les propostes de govern unitari que el PSU ha vingut fent. Hauré de referir-me de nou a aquesta qüestió com a qüestió fonamental. I després ha ocupat els seus 47 minuts fonamentalment per fer-nos reflexions programàtiques. Però honorable senyor president, senyores diputades, senyors diputats, aquest matí hem escoltat l'exposició que ha fet ampliant la seva proposta com a candidat a la presidència de la Generalitat, la seva proposta de formació del Consell Executiu i, sobretot, la seva proposta de programa de govern, les paraules del senyor Jordi Pujol amb tota l'atenció i respecte que sempre ens mereix.
Jo voldria destacar d'aquestes paraules, en primer lloc, un fet que considerem important. El candidat a la presidència de la Generalitat ha reconegut d'una manera explícita, clara i precisa que avui en aquesta càmera existeixen dos projectes nacionals diferenciats per a Catalunya. Un projecte, el de Convergència, i un altre projecte, un projecte nacional del nostre partit, dels socialistes. Evidentment, el candidat ha fet un esforç per tractar de ressaltar les coincidències i punts de contacte que hi havia en els dos programes. Ha acceptat algunes de les crítiques que abans d'ahir li van socials. Senyor president, senyores i senyors diputats. Els debats en el Parlament poden ser sovint un aparador on se succeeixen els monòlegs successius, on en definitiva poden ser un diàleg de sorts, on cadascú és esclau del seu paper. Però d'aquest debat, almenys per nosaltres, en surten evidentment matisacions, puntualitzacions, explicacions, de les quals algunes han estat ja acceptades per nosaltres, com reconeixia fa poc el mateix senyor Reventós, i d'altres explicacions que se'ns han demanat, puntualitzacions, evidentment poden ser explicades, perquè el debat parlamentari només té sentit si és enriquidor de les posicions de cada un. I evidentment perd tot el sentit si es van repetint les mateixes actuacions, sobretot en unes sessions tan llargues. El senyor Benet, el primer que ha intervingut aquesta tarda, ens repeteix avui una cosa que ja va dir l'altre dia, i és que nosaltres oblidem que estem en una etapa constituent a Catalunya. I realment nosaltres en el nostre programa hem partit d'aquest fet. No parlem pràcticament d'altra cosa que d'aquest fet. I per això proposem nosaltres tot un desenvolupament institucional que en gran part i des de les seves posicions s'acaba de recollir el senyor Reventós, d'un desenvolupament institucional en aquest Parlament i que evidentment té de ser basat amb una oposició, amb un programa de govern i una oposició, però també hi tenen d'haver uns acords bàsics perquè es tracta d'unes institucions per Catalunya que han de servir govern i qui governi. Per altra banda, senyor president, senyores i senyors diputats, jo també els prego que em disculpin pel meu retard. Espero que sabran comprendre. En primer lloc he de dir que jo he fet en aquest Parlament, d'ençà del dia que es va iniciar aquest debat, diverses intervencions. Dues abans d'ahir i una avui fins ara. Naturalment, no en totes les intervencions puc repetir tot el que he dit en la intervenció anterior. És a dir, jo no puc repetir els conceptes que he dit en les tres intervencions anteriors, que en conjunt deuen representar quatre hores de Parlament. Bé, ho dic perquè jo ho compreu molt bé, passa que de vegades se'm diu és que aquest dematí no ha dit tal cosa, però és que aquesta cosa s'havia dit abans d'ahir al dematí o abans d'ahir a la tarda. No? Per exemple, i després en parlarem, quan s'ha parlat de l'aspecte polític del comarcalisme, jo avui he volgut subratllar un altre aspecte del comarcalisme, que em havia semblat precisament que a través de la meva pròpia intervenció
i poder també de les intervencions dels altres oradors, aquest altre aspecte, el de tipus econòmic i social, havia estat negligit. Però en cap moment nosaltres, com a partits, ni jo com a candidat, havíem oblidat l'aspecte polític del comarcalisme, que havia quedat subratllat quan demanàvem, quan per exemple dèiem que volíem que les comarques juguessin un paper molt important en la llei electoral, això és política. O quan parlàvem de la iniciativa legislativa, que per altra banda reconeix l'Estatut, però que no ens oblidàvem pas, això també és política. Bé, dit això, només per justificar, és a dir, per dir-los que naturalment crec que algunes de les coses que se'n diuen que no he dit doncs havien estat dites, si no avui un altre dia, i que no les puc repetir totes, i evidentment ara tampoc no les repetiré totes. Dit això, passaré ara a comentar i a mirar de contestar o aclarir doncs, tota una sèrie de preguntes que se m'han fet. Gràcies.